Leopoldo, este vermut no l'ha vist jo en la vida. Un vermut com este, antes de les paelles, no l'ha vist en la vida. Això és el més gran del món. Això són vermuts de Guadassuar. No es fan en altre puesto. A més, això és un vermut de nòvia. Això és de la nòvia del fill de Leopoldo i de Teresín. Lo més gran del món. Això és algo extraordinari. I allà al fondo les paelles, Les típiques paelles valencianes. Allà al fondo les paelles. No és el meu, el millor que hi ha. No m'enxufes a mi, enxufa el bacallà. Recuerdo que por morir Paco, posa aigua de la bona a la paella, Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, por todos, cumpleaños feliz. este es el caldero chocotea. ¿Tiene enemigos, Carl? No, pero voy a pegarle un tiro a alguien si le cojo haciendo esto. No, Carl. No dispare contra nadie. No hay huellas. No, señora. Quien quiera que haga... No parece que quede nada de sangre. Joaquín, això és el meló de postre de la paella? A vos us queda alguna cosa per dir? No es queda res, me voy tot. El que més sap tallar el meló d'ací qui és? Vicenteu, di? Jo, Que se estan tallant-lo, que tot igual, estan tallant-lo. Tu el talles millor que Audí o Audí el talla millor que tu, Paco, dime com està. Dime com està, Paco. molt bo! Què? Què has dit, Paco? Molt bé! Ah, molt bé voldràs dir molt bo. No, prou bé. Ah, prou bé. Joaquín, tu què dius, com estarà? Està bo o està... Molt bo? Ja han descartat en el meló. Este meló de quina marca és? Este de pell de sapo. Ah, de pell de sapo. Del Pinet. Ara te'l tastaré i t'ho diré en seguida. Del Pinet. La calladeta que tu vols. Matilde, tu vas a menjar meló? Vale. Ahí n'hi ha un de cada classe. Tu veges, si no estàs boba, digues, vull del millor. Ai, ahí estan triant seu. Ahí estan triant seu. I entre quatre se ho arreglen tot. Escolteu, per favor, que si teniu a dos dones així a la punta, que estan sense provar el meló. Teresín, com ha quedat? Han quedat en el calderonet, no sabran ni una miqueta d'arròs, estic mirant, que barbaritat. En la vida he vist un caldero més ben acabat. Els dos calderos, vos han menjat, Teresín? Sí. Ai, això de qui és? Això és meu.
Era un vecchio. Però tu pots veure que jo encara no he begut. Però m'han saltat els altres ja. Si saps que sau hi ha mineral? Està bona? Tenia set. Eh? Aquí té el Dulcete. On està el qual ese que has llevat el professor? Allà. Joaquín, Jo vull una talleta més. esta és la segona talla que proves i quina és millor? Quina és millor? Esto no ho sé, jo no he tastat un. Ah, bé, vale. Esta és la primera. És de tolany, I este està molt bo, saps? però és meló de tolany, de pell de sapo. Ell de sap. Bé, el provaré i entonces vos ho diré jo. Maruja, i meló de quin és? Del bo o de l'altre? No ho sé. No ho saps, però deu estar bo, perquè, vamos, jo ho veig que, sense parlar, ja sé com està. El meu home me l'ha dut, segurament. Ah, pues entonces el teu home, com no està tonto... Maruja, tu ja has provat el meló? Què tal? Està bo? Tu passa. Vale, vaig a veure jo si el prove. Teresín, Què? encara no has provat el meló? No. Teresín, encara no has provat el meló? Encara no tens que vols una talleta. Ara s'ho diré jo. I jo Maria. Maria també vol meló? Veges. El gran Del bo o de l'altre? de comer el ser millor. Va, doncs del dolcet, ara vaig a dir el seu. I què esteu fent? Ai, Anna. Ahir és on s'ha menjat la paella, veritat? Teresín, saps que han eixit unes paelles extraordinàries que s'han acabat fent? Perquè no m'has acabat. Com que no? Ja ho veuràs tu així, t'ho veig. Meló, si t'agrada les tastes. Sí, a veure. Quan ho fas una mitjana, Xin, ixe com està? Ixe meló. Regular que és més bo que roïn o més roïn que bo? Està bo. Està bo, pues dona, si està bo, no està regular. Maria, ja has provat el meló? I què? Tu què dius? No, que vaig ara. Este és el bo. Manolo, tu has provat un meló o dos? És dos? I n'hi ha un millor que l'altre? I ara tu què dius? Que jo quin provaré? si ne queda. Joaquín, tu quin m'aconselles? Aquell quin? Perquè estàs allà amb la teva senyora, Sí? està molt bo. Xin, prova-lo i si és bo i me l'aconselles, me'n guardes una talladeta per mi. Ara, estava dient-ho, Teresín que no l'ha tastat, Deixa'm a tu, deixa'm a això mitjà. Sente. Què? Leopoldo, sabeu que teniu el meló així? Teresín, que anem a fer balla ahí dins, que ho netegeu tan ben net? Allà es fa que se mengen les mosques. Com que les mosques? El que teniu que fer és vindre a provar el meló. Leopoldo, mitja't una talleta de meló, va. Mitjatela i dime què tal és. Ja no te'n toca, No me'n toca, sí, cariño. En serio, Així n'hi ha meló per tu. en serio, no me'n toca. Sí. Que cara. Home, una pel·lícula que gasta jo pa un meló i després resulta que no me'n toca. Ja no tinc que gastar més pel·lícules pels melons. Ah, bobo, no te quedarà meló. Ara mi quina vacuna. Què punyeta este? Vicentica, tu has provat el meló? Jo sí. Però quin? Del milloret. Del milloret? No esteu bobes, no. Jo ja sé quines amigues tinc. Tu no tocaràs. Si menjar no sirve bobo. Mitjà que si no... Xin, A Teresí que no la menjar. Maruja no la mitjà de meló. serà possible. Teo, tu també l'has provat? I quin m'aconselles? I el més xicotet on està? Ai, si no em queda, què estàs aconsellant-me?
Però el peix no deu estar deseat, mireu. Sí, ja. Comisset. Consuelito! Això ja no és el meló, veritat? Això ja no és el meló? Això què són? Això què són? Això són dolços? Ah, dàtils dolços. Ah, i què està millor, els dàtils o els dolços? I el meló? També? Leopoldo, què m'aconselles? Sí, vaig en seguida. Maria, què és lo millor que tu creus que n'hi ha ahí? El meló. El meló? Dona, no, el meló era lo de antes, dic de lo de ara. Lo de ara sí hi ha una variació gran. Sí, vaig per aquí. No es pot dir lo que és. Prova-ho tot i m'ho dius després. I se troba això és per gran, Jo primer vull saber si es vol ruïn. Talla agua. Jo he que tallar la película. Què dius? Que no menjaré jo? Em passarà igual que antes al meló, que encara tinc que tirar. Entre que sobrar i encara tinc que tirar. A veure com està. Gràcies. Jo t'he dit que en França això és bo. Però aquí passant tot això. La crema és bonica. Com és que ara s'ha pegat també per la crema blanca.
anem a dialogar i acabar el temps. A sola taula podran els premis. Ara teniu un poquet que... Ara els festeros van a repartir els premis. Altra volta la gallina, Presteu una miqueta d'atenció que van a repartir els premis de les Ai, danses. de les danses. Sí, els premis de les danses. Primer premi. Espera't. Primer premi de tot. El primer premi, el jurat està llegint ara la entrega dels premis. Marujo Colomer i Vicente Martí. Mira, el primer Sí. No, ara teniu que arreplegar el premi. Escolta, señora Alventosa, que vostè també té que besar a... Muy bien. Muy bien.